Bon dia, Tarragona, amb Ricard Lahoz. Hola, què tal? Bon dia. Benvingudes i benvinguts a la sintonia de Ràdio Ciutat de Tarragona. En aquest matí de dilluns, l'últim del mes de març, avui, dilluns 28, obrim la segona part del programa, després del repàs a l'actualitat del dia, doncs en format d'entrevista, com és habitual cada matí. Avui una entrevista a Maria Mas, la nova directora gerent de l'ECUTE, l'Associació Empresarial Química de Tarragona, en el càrrec des del passat 14 de febrer. Maria Mas, molt bon dia. Bon dia, Ricard. Benvinguda al programa. Després de més de 35 anys vinculada professionalment al sector químic a través de l'empresa Repsol, Maria Mas és la nova directora gerent de l'ECUTE i arriba al càrrec enmig d'una crisi energètica mundial, enmig d'una guerra a Europa, a Ucraïna, i després de 2 anys de pandèmia. Amb aquest context, de manera sintètica, perquè ja anirem entrant en detall, quina és la radiografia, la fotografia d'avui del sector químic de Tarragona? Bé, estem en un moment difícil. La radiografia és que realment estem tocats, no? Com a economia estem tocats, i per tant la part química, tot i que és una indústria molt resilient i molt robusta, que sempre s'ha demostrat que en situacions de crisi doncs sobreviu i es recupera més ràpid, no? Bueno, pues és un tocado. Mm-hmm. Com afecta aquest tocat? Que no ha enfonsat. Com afecta el dia a dia de les empreses, de les fàbriques del polígon petroquímic de Tarragona? Doncs en el que és les produccions ha afectat el preu de l'energia elèctrica, aquests màxims que hem vist, que ara han baixat una mica, però continuen sent valors realment molt importants, molt alts. El que fan és marmalar la competitivitat. Llavors el que s'ha de fer és limitar les produccions en algunes unitats, perquè realment el cost està per sobre del que es pot repercutir en els preus, no? Llavors, algunes de les nostres associades han hagut de reduir la producció, no? Limitar-la. I això pot anar més? Això pot anar més si el tema no s'atura i s'adreça, no? Sembla que, com a mínim, pel que hem sentit el divendres, no?, de les declaracions públiques, que ja hi ha un acord, una voluntat, i bueno, això és una bona manera d'arrencar la setmana, diguem-ho, no? Mm-hmm. El preu disparat de l'electricitat, doncs, és el principal problema i la principal preocupació ara mateix pel sector? Sí, sens dubte. El preu? Sí, el preu. I el gas? El preu. El preu del gas, bueno, doncs ja sabem com està, és el que està condicionant tot això. El preu del gas és una ràtio, no? Llavors, si el preu del gas és alt, pues afecta negativament, i el preu de l'energia elèctrica, doncs, lògicament, tal com hem vist que estan vinculats i de la manera que estan vinculats encara més, etcètera, etcètera, pues també. Però el de l'energia elèctrica és el que impacta a tothom per igual, per dir-ho d'alguna manera. No és exactament així, però simplificant, no? Uh-huh. El preu del gas, bueno, hi ha empreses que tenen més o menys consum de gas, depenent de si tenen cogeneracions o no, també ho repercuteixen si produeixen energia elèctrica. Ja hi ha més opcions, no? Però el tema del cost de l'energia elèctrica, podríem dir que dins del nostre ecosistema d'associades és universal, no? És un problema greu. Ja ha dit que s'han reduït algunes produccions en algunes unitats concretes. Pot arribar, si això es manté durant unes quantes setmanes, pot arribar a que alguna unitat, alguna fàbrica en concret, alguna planta aturi del tot la producció? Ara per ara no pensem que això sigui de setmanes, eh? No, però de mesos podria. Seria un escenari que hauríem de considerar. Uh-huh. I això sí que això tindria un impacte, fins i tot diria psicològic, més enllà de l'impacte econòmic, tindria un impacte psicològic molt, molt potent, no? Seria una novetat, i és una novetat negativa. Per tant, seria algú a evitar. Uh-huh. Hauríem d'intentar no arribar a això. Demà hi ha Consell de Ministres, vostè ja citava que divendres sí. Va haver-hi unes declaracions, Espanya ha aconseguit de la península ibèrica, no?, d'Espanya i Portugal, una mena d'excepcionalitat europea. Amb aquest context de les mesures o del pla que sembla que presentarà demà el govern espanyol, vostès, com a sector, què n'esperen? O què voldrien que acollís aquest pla anticrisi?
Miri, nosaltres el que volíem o el que pensàvem que era necessari per l'economia, en general, l'economia, sobretot la part industrial, que és la que coneixem lògicament, no? I en concret la del sector químic, doncs desvincular els preus del gas del que és el cost energètic, no? Així en genèric, no? Llavors, limitar el cost del gas és una via que no sabem fins a on arribarà, no? A controlar el que és aquesta escalada de preus, diguem-ne, totalment desorbitada, no? El fet de que s'hagi reconegut per part d'Europa aquesta, diguem-ne, especialitat que té la península Ibèrica per la disponibilitat d'unitats de gasificació i d'infraestructures associades al gas és un bon punt, no? Perquè realment és una realitat i per tant s'ha de reconèixer. Llavors, en general, pensem que tot això serà positiu. El que no sabem ara mateix és fins a on serà o com arribarà a ser de positiu, no? Perquè no sabem com anirà aquesta regulació, no? Regular d'entrada un preu ja sona malament, però bueno, nosaltres semblava més lògic que haguéssim desvinculat una cosa de l'altra, no? Que és el que s'havia demanat. Però en qualsevol cas, tot el que sigui millorar i aportar, doncs benvingut. Entenem també la dificultat de negociar-ho amb Europa. Bueno, pues és un camí. Mm-hmm. O sigui, hem arrencat i hem donat un pas a la direcció, diguem-ne, correcta, i ja veurem com és de correcte amb el temps. Però per vostès està clar que aturar aquesta escalada del preu és bàsic. I més que aturar, fonamental. Baixar, ha de baixar, no? Ha de baixar. Quan calculen que hauria que per anar mínimament bé per un sector tan potent com el seu? L'energia va començar a 52 euros megawatt hora, després ha passat a 150. Això que li estic dient és en un any. Estem a 300 i pico. Els 150 ja ens semblaven alts. Però bueno, dius, vale, ens hem acostumat a sobreviure i allí anàvem, però els 300 i pico, multiplicar per 3 o per 4 el cost d'una diria matèria primera, no és estrictament així, és una barbaritat. Mm-hmm. Som empreses amb un consum energètic molt alt, per això es diuen electrointensives, no? Hi ha les cementeres, hi ha d'altres una mica pitjor que nosaltres en aquest sentit, però nosaltres som molt electrointensius. Amb aquest preu disparat, precisament, i amb aquest context que vostè explica, clar, és més necessari que mai una cosa que vostès reivindiquen des de fa anys i de la qual no se n'acaben d'en sortir, que és això que anomenem les xarxes tancades, no? I li pregunto, hi ha alguna novetat o hi ha hagut algun avenç en les negociacions perquè s'està pendent d'un reglament definitiu, no? Ja des de fa mesos, crec que és des de fa més d'un any. Diria... Sí, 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 més d'un any, sí, sí, sí. I en aquest context han aconseguit algun abans o res? No, és la gran assignatura pendent, des del punt de vista de l'energia, com a punt, diguem-ne, de partida, que marca un fet diferencial, comparativament parlant, entre nosaltres i la resta d'Europa, tenim aquesta manca d'aquesta capacitat de poder generar internament xarxes tancades. Ja ens ha penalitzat, perquè ja hi ha indústries al polígon sud que han hagut de muntar infraestructures en paral·lel quan realment tècnicament no eren necessàries i han hagut de fer inversions molt importants per poder acomodar pues, entrades d'energia independents. No? Si haguéssim tingut aquesta potencialitat, pues, el tema hauria estat molt més, diguem-ne, interessant des del punt de vista de fer inversions, no? Llavors, les xarxes tancades s'ha avaluat al seu moment que podrien comportar una reducció del cost d'un 20% d'energia elèctrica i, per tant, és un cost gens despreciable, una reducció del cost, perdó, gens despreciable i per la que apostem d'una forma clara i rotunda, i així ho hem manifestat. Si afegim, doncs, el que deia al començament, no?, que la resta d'Europa, això és una realitat, doncs clar, les nostres empreses que tenen matrius a altres llocs d'Europa, doncs quan comparen els costos, una indústria electrointensiva com és la nostra, en un lloc on l'energia elèctrica és cara i on les perspectives de reducció no acaben d'arribar mai, doncs vostè mateix, si fossin els nostres diners, què faríem, no? I no tenen cap novetat. No, estem a l'espera. Sempre que preguntem està a punt de sortir.
Per tant, ara no preguntem per si ja tenim sort. Estàvem parlant, ho hem parlat els primers minuts, en fi, de tot aquest context tan complex de crisi energètica, del preu de l'electricitat. Deia al principi que, clar, Maria Mas arribava al càrrec el 14 de febrer, quan en aquell moment en què semblava que estàvem sortint de la pandèmia, han estat 2 anys durs de pandèmia, precisament després de 2 anys de pandèmia, tot i que el sector químic, déu-n'hi-do, com va superar aquest moment. Però ara, amb aquest conflicte bèl·lic i amb tota aquesta crisi energètica internacional, això, clar, en 3 anys seguits, no? En 3 exercicis seguits, afecta la producció, està afectant, pot afectar els números, els balanços econòmics de les empreses del sector, i de quina manera, amb quin abast? Miri, la pandèmia ens ha comportat com a sector, no? Pues una part positiva, no? Com a sector, insisteixo, des del punt de vista econòmic, no? Perquè les nostres indústries produeixen productes del dia a dia que ajuden en contra de la pandèmia, que han ajudat en contra de la pandèmia. De fet, les mascaretes porten una part de plàstics, de polímers plàstics, no? Tot el que són les vies dels hospitals i tot el que està associat a artilugi, si em permet, no? Dir-ho així, que són eliminables, no? Pues estan fets en plàstic. I en plàstic, evidentment, no és plàstic de tercera fila, és plàstic tècnic amb unes propietats realment molt bones i amb una qualitat molt alta, no? I això ho produïm a la indústria química d'aquí al cantó de casa. Per tant, nosaltres hem estat, afortunadament, això sí que m'agradaria remarcar-ho, afortunadament, hem estat produint durant la pandèmia, hem estat produint a tope, així dient-ho en col·loquial. I d'això ens en sentim molt orgullosos, perquè és com un contrapunt, no?, a l'economia. Nosaltres hem pogut produir amb normalitat, malgrat al començament va haver algunes dificultats perquè tot l'entorn va ser molt, molt caòtic, però hem estat tot el període produint a tope perquè realment hi havia mancança d'aquests productes, no? Desinfectants, bueno, tot aïllants, un munt de productes que realment la societat necessita, no? Per tant, en aquest sentit, si em permet, amb el que em preguntava, hem fet una mica de bossa que ens està donant una mica de coi, no?, per passar aquesta situació, que aquesta situació que estem ara, doncs 2 anys no la podríem aguantar, està clar, per molta bossa que haguem fet, en termes així col·loquials, doncs no és sostenible. Aquesta situació de cost energètic no és sostenible. I per dir-ho també d'una manera col·loquial, doncs ja podem preveure aquestes alçades a l'any, que tindrem un 2022 pitjor en números per les fàbriques, pel sector, pitjor que el 2020 o el 2021? Jo m'atreviria a dir que sens dubte. Sí. Sí, perquè a més no es veu una sortida no, ràpida, perquè, no? Perquè, de fet, ja estem a l'abril, pràcticament, no? Llavors, bueno, ja tenim febrer i març, un impacte espectacular, espectacular. Continuem produint i espero que aquestes mesures que ha comentat i que espero es materialitzin demà o es comencin com a mínim a materialitzar i amb 15 dies vista estiguin, entre cometes, regulades i ajustades, ens permetin recuperar. Però no preveiem que sigui immediat, tampoc preveiem que les xarxes tancades vagin a entrar així d'una manera clara i contundent en un termini mig. Tant de bo fos algo viable a final d'any, per tant, diguem-ne que com a mínim mig any el tindrem en una situació certament difícil. Per tant, la conclusió seria que el 2022 probablement serà pitjor que els 2 anys de pandèmia. Sí. De fet, perquè els 2 anys de pandèmia, com ha dit vostè, tampoc no van anar tan malament, perquè la indústria precisament es va poder recol·locar, no?, o resituar fent altres coses. I tant, vam poder mantenir, doncs, tot els llocs de treball s'han mantingut, lo qual, doncs, realment, amb la situació que teníem, ara perillen, m'ha sumat. No? Ara perillen llocs de treball, creu? Si la cosa s'allarga? Ara per ara no. Si s'allargués és un escenari que es podria complicar i s'hauria de veure. Hem parlat de les xarxes tancades com un tema que resta competitivitat. Hi ha altres coses que resten competitivitat al polígon petroquímic més important del sud d'Europa? Sí, hi ha un apartat d'infraestructures, diguem-ne, elèctriques, que ara potser no es veu d'una manera immediata, però connexions alta tensió disponibles no n'hi ha. Ara ha sortit, la setmana passada ha sortit ja
un informe o un recull de Red Elèctrica Espanyola del que serien totes les inversions en infraestructures, i ja hi ha algunes actuacions. No puc explicar-ho en detall perquè no m'ha donat temps a veure-ho en detall, però bueno, ja hi ha punts de positiu, però la infraestructura elèctrica és una limitació. I tenint en compte que anem a fer un creixement més intensiu en electricitat, perquè volem descarbonitzar l'activitat, bueno, doncs és un tema que no podem perdre de vista, tot i que, insisteixo, ara no és el més important, però per acabar de parlar d'energia elèctrica és un punt, no? Les xarxes tancades, que ja ho hem esmentat, i el preu. O sigui, l'energia elèctrica és un pack gens despreciable. I llavors les altres mancances doncs venen bàsicament d'infraestructures de mobilitat en quant a transport de mercaderies. El tercer fil... el corredor del Mediterrani, les connexions a les autovies, al Coll de l'Illa, res que vostès no coneixin i que no haguem... I amb alguna novetat que tinguin vostès? Reivindicat, doncs... ara per ara penso que no. O sigui, penso que no, vull dir, no tinc notícies de que hi hagi cap canvi, diguem-ne, significatiu en cap direcció, no? El tercer fil estaria acabat, seria enllestit a finals del 2023, com s'havia dit? Sembla que sí, que pot haver algun retras, però mesos, no... De fet, tenim una reunió aquest divendres i potser tindrem informació nova, no? Però, bueno, arriba tard, però estem contentíssims de que arribi, perquè realment hem de ser positius i sempre hem de sumar, multiplicar i el que convingui per tirar endavant, però bueno, arriba tard. I ja que parlem d'infraestructures ferroviàries, el compromís de l'EQT fins on arriba en el tema de traslladar les mercaderies per l'interior a mitjà o llarg termini? Nosaltres sempre estarem a favor de tot el que sigui millorar, i per tant aquest és un tema claríssim que sobre el que estem apostant. O sigui, hi ha una part temporal amb la solució que s'ha abordat, però entenem que tot l'entorn doncs era difícil de conjugar els interessos i els plaços, i volem valorar en positiu que hem avançat, no? I ja està. I les mercaderies per l'interior, doncs, per descomptat que ho trobarem perfecte, hem de trobar el traçat i hem de trobar la forma de fer-ho. I això no té més que treballar-ho i ja està. I trobarem una solució. El Ministeri ha de trobar una solució, perquè tots els problemes tenen una solució. Tenen diverses. El que hem de trobar és una que sigui correcta i vàlida per tothom. El sector, com dèiem, ha hagut de viure, com la resta de la societat, com la resta del món, sota els efectes de la pandèmia en aquests últims 2 anys, però també en aquests últims 2 anys el sector químic ha viscut sota l'ombra, entre cometes, de l'accident mortal d'Iqoxe del gener del 2020. Vostès creuen que s'ha millorat alguna cosa en temes de seguretat i de comunicació? Estan convençuts? Perquè jo crec que hi ha una part de la societat que pensa que 2 anys després no s'ha fet res, o pràcticament res. Miri, entenc que hi hagi part de la societat que pensi que no s'ha fet res, perquè realment les nostres indústries i els nostres sistemes no són clarament visibles, no perquè siguin obscurs o amagats o no siguin transparents, sinó perquè són complexes. I si no estàs en el dia a dia, costa seguir-ho, no? Nosaltres internament hem fet una reflexió profunda, i li puc assegurar que molt profunda, i que està reflexada en el nostre pla estratègic, no? El tema de seguretat i sostenibilitat és el primer dels pilars del nostre pla estratègic, i dins d'aquest pla hem reflexat diverses activitats relacionades o derivades, diria, de la reflexió que va associada a aquest accident que vostè esmenta, no? Dins d'aquestes, si una mica per concretar i donar una mica d'esperança i optimisme, no? Hem identificat doncs que fa falta compartir uns estàndards, no? Dins de l'associació fa falta compartir uns estàndards, i això és el que hem fet. De fet, en el panell públic assessor que vam tenir la setmana passada, ho vam publicitar, i el grup que està allí representat de la societat ho va entendre i ho va valorar molt positivament, no? Per tant, pensem que conforme puguem anar fent el discurs a altres sectors, pues s'anirà entenent i es anirà valorant en positiu, que és el que és el nostre objectiu, que sigui eficient i que siguem capaços de transmetre-ho
i es pugui valorar en positiu, perquè comporta un gran esforç. I tot i que qualsevol esforç que fem per millorar la seguretat serà poc, i nosaltres estarem sempre disposats a treballar per fer-ho, no? Compartir els estàndards, que li deia, què vol dir això? Vol dir que nosaltres hem identificat, una sèrie és un exercici que s'ha fet des de l'EQT amb tots els associats, hem identificat, perdó, aquells punts claus que considerem des del punt de vista de seguretat sobre els que s'ha de treballar sempre per sobre del que marca la normativa. La normativa és correcta, però arriba on arriba, i nosaltres necessitem anar més enllà, no? Identificat això, s'ha fet un recull, no? Diguem, un document, no?, que recull tot això, i aquest document s'ha portat s'ha demanat a oferta, i s'ha demanat a algunes empreses, en concret crec que eren 5 o 6, una valoració econòmica i de plaç i de com entendrien que això es pot anar implementant, no? I, bueno, hem arribat a culminar aquest punt. Uh-huh. Per tant, això va ser la setmana passada, ho vam explicar en el panell públic, i públicament, a part del panell públic assessor, és el primer cop que ho explico, o sigui que seria una primícia. Ho tenim ja adjudicat, no puc dir l'empresa perquè encara no ho tenim tancat del tot, però està ja adjudicat, i ja tenim una empresa que es dedicarà a fer una empresa que no és nostra, és una tercera part, no està implicada amb nosaltres, però és una empresa totalment solvent i de confiança absoluta en que aquest treball el pot desenvolupar d'una manera, diguem-ne, molt adequada. I el que estem fent és tirar endavant això. I això, si em permet, aleshores servirà per... Aquesta empresa haurà d'avaluar totes les empreses associades a l'EQT. El que farà és... Aquí tenim uns referents, uh-huh, que els hem triat nosaltres. Uns mínims, no?, per dir-ho d'alguna manera. Uns estàndards, perquè uh-huh, els mínims, per mi, és el que marca la normativa. O sigui, vostès volen estar per damunt dels mínims. L'ha de complir tothom, i això és el mínim. Uh-huh. Llavors dius, no, però nosaltres amb això hem vist que no és suficient. Per tant, hem d'anar més amunt. I hem fixat uns estàndards, que no volem fixar com a mínims, perquè hi ha gent que estarà o pot estar molt lluny, gent que quasi no arribi, ha, o sigui, tot això és un procés. Com tota la vida, necessita treball, esforç i temps. Ja estan definits aquests estàndards, i ara anem a avaluar totes les empreses associades com estan en relació a aquests estàndards. Cal pensar que la majoria, per no dir totes, està clar que potser totes no seran, estan per sobre. Mm-hmm. Però les que no estiguin, els hi demanaran que estiguin. Les que no estiguin hauran de fer un pla i s'hauran d'adequar, perquè està clar que hem de compartir aquests estàndards. I aquesta és la voluntat de l'associació. I a partir de que tinguem feta l'avaluació, doncs començarem a posar fil a l'agulla amb aquesta altra direcció. Tot. Mm. Llavors, bueno, penso que s'ha fet molt bona feina, li he de dir, molt intensa, molt rigorosa, i que donarà els seus fruits. Quin calendari li donen a l'empresa perquè pugui fer aquest treball d'avaluació? La primera avaluació la proposem als associats com a voluntària. Hem demanat allò que es diu, com quan anaves a classe, un voluntario forzoso, que et miraven i tu t'esmagaves una mica. Doncs tenim voluntaris i volem començar allà. Llavors la idea seria intentar a final d'any tenir l'avaluació. No sé si serà possible, però... Aquesta és com a mínim la intenció. Vaig acabant, senyora Mas. Algun altre repte important que hagi volgut assumir personalment com a nova directora gerent de l'EQT, en el marc, per exemple, del pla estratègic que vostè ja ha esmentat? Hi ha alguna cosa interna de l'associació, però externa, en projecció exterior per tota la societat, que s'hagi marcat com a prioritat? Miri, jo estic orgullosíssima, i ho dic així en majúscules, subratllado i negrita, no?, d'afrontar aquesta nova etapa professional amb aquesta associació i amb aquest sector, perquè realment, bueno, a nivell personal, per mi, després d'haver estat treballant en una indústria, doncs donar aquest salt a una altra visió en la que el que he après ho pugui, diguem-ne, desenvolupar d'una manera conjunta amb tots, doncs penso que a nivell personal m'enriquirà, i crec que pot aportar valor.
Llavors, en aquest sentit, jo em sento supermotivada i superfeliç de poder fer això, no? A nivell de pla estratègic, per mi sempre, i a tots els nivells, i tots els companys que he tingut, crec que ho podrien avalar, la seguretat, hagi estat on hagi estat, sempre ha estat el tema que més m'ha preocupat i no canviarà, però no sol per mi. Jo crec que per tots els nostres associats. El que sí que és cert és que quan tens èpoques en les que les coses van molt bé, doncs sembla que potser t'oblides, no? Però realment la seguretat és i ha de ser el pilar de la nostra sostenibilitat, perquè la seguretat ens ajuda a estar aquí cada dia, a guanyar-nos aquesta llicència per estar, diguem-ne, operant, i després hem de fer aquesta transició energètica que ens ha de portar a tenir una indústria sostenible. Llavors, la transició energètica, la circularitat de les matèries primeres associades al reciclatge i a la transformació dels processos industrials, doncs són els pilars de la sostenibilitat, que és un dels primers punts del pla estratègic, no? Els altres punts estan associats a la competitivitat, que ja n'hem parlat, tot el tema dels costos elèctrics, etc. Tot això són temes que no es pot deixar de banda. Un altre tema que ens preocupa moltíssim és el territori i tot el seu encaix, infraestructures, etc. I insisteixo, no sol en el que des de fora ens ha de portar, sinó també el que nosaltres podem aportar. Hem de ser un sector que se'ns ha de veure com uns col·laboradors. Si no ha estat així, com ens hem, diguem-ne, oferit a la societat, ho ha de ser, i aquesta és una de les coses que impulsarem. I la comunicació, millorar-la, perquè realment la gent, després de que haguem fet un exercici espectacular de treball per millorar alguna cosa, la gent ha de percebre que ho hem fet i ho ha de conèixer, no? Per tant, aquest és un altre quart pilar del nostre pla estratègic sobre el que treballarem. Per tant, a mi, que m'agrada sempre fer moltes coses alhora, li puc dir que tots els pilars intentaré tirar-los endavant amb intensitat el millor possible. Avui almenys hem comunicat una estona, no? Uns dels pilars del pla estratègic de l'ECOT. En fi, hem parlat de moltes qüestions, però ens queda tot el tema aquest de transició energètica. En aquest marc i en aquest context d'emergència climàtica hi ha moltes coses més segurament a mig i llarg termini de les quals en podem parlar segurament un altre dia. Més endavant amb Maria Mas, la nova directora gerent de l'ECOT. Senyora Mas, moltes gràcies. Molta sort en el càrrec. Que vagi bé. Gràcies. Maria Mas, la directora gerent de l'Associació Empresarial Química de Tarragona, la convidada aquest matí de dilluns aquí, al Bon Dia Tarragona.